El que esteu veient són imatges reals, gravades per mi. Són imatges del viatge que vaig fer a Cuba i, encara que sembli mentida, és l'interior d'un hotel prestigiós de l'Havana. Aquest, el Trip Havana Libre, de la companyia Meliá. Aquest hotel de fora sembla normal, amb unes habitacions àmplies, unes vistes espectaculars, amb un hall maquíssim, un bufet modern i una recepció com cal. Hi ha més imatges com les del principi, però això només és una part d'un viatge en el que també em vaig trobar amb un huracà. Primera part, rumb a l'Havana. Els primers 4 dies volia tranquil·litat i vaig escollir un complexe a prop de l'Havana. Precisament aquí, el que es coneix com les platges de l'Est o Playas del Este, molt tranquil. Poca gent, habitacions amples i una platja privada. Perfecte per parelles que vulguin descansar o persones que volen relax total. Un hotel molt recomanable amb tot inclòs. Vaig escollir estar-hi 4 dies i el 5è dia desplaçar-me cap a l'Havana, a l'hotel Trip Havana Libre, al centre del conegut com El Vedado. El dia del trasllat no pintava bé, ja que estàvem a punt de rebre un ciclón i vaig demanar marxar a primera hora, per no trobar-me amb el túnel d'entrada a l'Havana col·lapsat. Pero no hay una alternativa al túnel. No, no. De aquí tenemos que morirnos aquí. Gràcies a Déu estava lliure i vaig continuar el viatge amb l'amenaça d'un huracà que estava a punt d'arribar.